Aquest castell d'estil francès integrat en el campus Mundet de la Universitat de Barcelona és un edifici amb una història poc coneguda. El Palau de les Heures va ser la residència del president de la Generalitat, Lluís Companys, durant la Guerra Civil. Per això té un refugi antiaeri al subterrani. Aquest refugi es comença a fer al poc d'instal·lar-se el president Companys. De fet, s'instal·la l'abril del 38 i pararan de construir-lo al cap de, bueno, no arriben ni un any, amb l'entrada de les tropes franquistes a la ciutat de Barcelona. Va ser construït a finals del segle XIX pels Gallart, uns industrials catalans que havien fet fortuna a Puerto Rico. Van haver de marxar durant el conflicte perquè eren col·laboracionistes del general Franco. Quan es van assabentar que la Generalitat havia ocupat el Palau per refugiar-hi Companys, van facilitar una imatge aèria i la situació exacta de la finca a l'exèrcit franquista perquè la bombardegés. Escriu una carta i li envia al cap de l'aviació de l'exèrcit franquista. I en aquesta carta li explica que aquí és la residència d'en Companys i li dona permís i gairebé li demana i li prega que la bombardegi lliurement. L'atac no es va produir i van recuperar el patrimoni per cedir-lo perquè s'hi allotgés l'alcalde de Barcelona designat pel règim, Miguel Mateu. Si l'edifici ha acollit personatges il·lustres, els jardins van ser concebuts per ser uns dels més espectaculars de la ciutat. El jardí diuen que el fa competint amb el laberint d'Horta, és un altre estil, però el fa amb aquesta idea de competir amb aquesta altra finca, amb aquest altre palau. Els detalls del conjunt patrimonial són diversos. Trobem, per exemple, la terracota, una al·legoria a les heures que dona nom al palau, o aquesta petita torre de guaita que permet tenir unes vistes privilegiades des del peu de la serra de Collserola.